l'alcaldessa, i tindrà unes paraules per nosaltres que a mi m'endoca. Bona tarda a tots i a totes. Bé, primer que tot, donar la benvinguda a tots aquests que no viviu aquí a Cambrils, per tant, espero que dintre de tot hagueu tingut una bona estada aquí a Cambrils. També he d'aprofitar qualsevol ocasió per fer això, agrair a la gent que ens visiteu, però malauradament avui ens visiteu i els mateixos que us heu congregat aquí, que sou de Cambrils, us heu congregat aquí doncs, per un motiu que evidentment estem contents d'alguna manera i agraïts a que tots vosaltres sigueu tan persistents i dia a dia no oblideu la causa i estigueu al peu del carrer, al peu del canó, al carrer, reivindicant cada dia. Però, doncs, tot i que fa dos anys, no és un motiu de celebració, sinó que és això, no? Més aviat és un motiu d'agraïment que us hem de fer a tots vosaltres que esteu aquí, els que no han pogut venir en aquesta celebració. I deixeu-me, com a alcaldessa de Cambrils, i deixeu-me que avui que tenim la Laura aquí, sabeu quina és l'esposa del Quim Forn, del conseller d'Interior, que en moments molt complicats pel nostre municipi, a l'estiu del 2017, el conseller Quim Forn era conseller d'Interior, com he dit, estic repetint, estic nerviosa, i en aquell moment el conseller, com era la seva responsabilitat, i jo com a alcaldessa, que era la meva responsabilitat, va estar al costat nostre, i avui li vull transmetre a la Laura que Cambrils sempre estarem al costat de tots els presos i preses, però sempre portem el cor, almenys jo com a persona, també amb un raconet especial en Quim Forn, perquè ens va ajudar molt i vam fer molt bona pinya en aquells moments tan complicats que vam viure com a ciutat. Això li volia transmetre a la Laura aquest agraïment i que li faci arribar a en Quim. Gràcies. Molt bon profit a tots.